Opressió! Opressió! Llibertat! Perdó! Límits! Angoixa! Angoixa! Esperança! Dignitat! Dictadura! Presó! Sí, senyor! Tancament! Submissió! Mur! Líder! Límits! Límits! Retrocés! Violació! Drets! Drets! Amor! Prou! Prou! Expressió! Degradació! Oportunitats! Estimes. Censura! Emmudir! Parla! Drets! Drets! Estima! Distreure! Distreure! Art! Exili! Lluny! Lluny! Distància. Nostàlgia! Refugi! Família! Soledat! Por. Incomunicació! Paraula! Comunicació! Comunicació! Foscor! Foscor! Silenci! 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 Soc sord! Soc sord! Soc sord! Res! Soc sord! Soc sord! Soc sord! Soc sord! Vida! Somni! Trencat! Il·lusió! Horitzons! Mort! Esperança! Somriure! Utopia! Autodestrucció! Ignorància! Oportunitats! Prejudicis! Esperança! Mort! Elecció! Somnis! Vida! Llibertat! Camins! Llibertat! Mentida! Frustració! Somriure! Llibertat! Silenci! Llibertat! Cadenes! Vida! Presó! Òxid! Fugir! Oprimits!
Fugir. Privar. No! Titella. Fir! Manipulació. Manipulació! Manipulació. Política. Titellaire! Amor! Sexe. Somriure! Prou. Desig. Il·lusió! Humans. Violació. Per què? Per què? Per què violació? Per què? Per censura. No és censura, és violació. No és violació, és incomunicació. No és incomunicació, és exili! No Nois! és exili. Vida! Per què? És censura. Però per què? Per No què? és res d'això, és dictadura. És exili. Dictadura. Censura. Jo soc lliure. Per què? Jo soc lliure. Sí. Jo sóc lliure. Per què? Jo sóc lliure. Jo soc lliure. Jo sóc lliure. Jo soc lliure.